La balança de Sant Lluís ha declarat avui davant el jutge sobre les presumptes irregularitats que el consistori va detectar respecte a la segona fase de les obres del cos del municipi. Montse Morlà s'ha ratificat sobre la documentació que l'Ajuntament va enviar a la Fiscalia que denunciava que l'empresa adjudicatària, la constructora Antonio Gomila, hauria falsificat els preus i les signatures de l'empresa que havia de subministrar el material per a les obres. Com que no hi ha hagut danys econòmics, l'Ajuntament no es presentarà com a acusació en aquesta causa. Ho farà la Fiscalia. Moralment, clar, serien els únics danys que han tingut, és a dir, sentim-nos com enganats, no? Però bé, bueno, en relació amb això, doncs no demanarem cap indemnització perquè no hi ha un perjudici econòmic.